En aquest experiment treballarem una miqueta amb els materials piezoelèctrics, que són uns materials molt interessants i que ens permeten desenvolupar una sèrie d'aplicacions força atractives. I per jugar-hi us hem preparat un petit dispositiu que consisteix en unes peces molt senzilletes, que són una pila quadrada, un voltímetre i aquest material piezoelèctric que ja ve connectat amb un parell de cables, que muntarem, si us arriba desmuntat, haurem de fer un petit procés per muntar-ho tot dins d'aquesta caixa, que consisteix en fer 3 petits empalmes amb un soldador que segurament teniu a l'escola. Un cop el tenim muntat, el dispositiu té aquest aspecte i senzillament es tracta de poder visualitzar el voltatge que està generant el material piezoelèctric que tenim aquí dintre. Com veieu, quan l'apreto, fem una lectura d'aquest voltatge que s'està generant. Com més fort apretem, més elevat és el voltatge que es genera. Aquests materials són molt útils perquè, per exemple, a més de generar un voltatge quan hi apliquem una pressió, es deformen quan els apliquem un petit voltatge. I això ens permet, per exemple, fer-los servir en aquests dispositius, aquests microscopis tan precisos que ens permeten veure àtoms, doncs en petits voltatges podem mesurar molt finament com belluguem les agulles d'aquests microscopis. A més, aquest tipus de sensor s'està fent servir actualment en aplicacions relacionades amb Smart Cities per comptar nombre de cotxes que passen pel damunt d'aquests sensors, per detectar si una plaça d'aparcament, per exemple, està ocupada o no. A diferència d'altres sensors que ja fan aquesta funció actualment, que són òptics, complicats, amb una electrònica cara i que pot ser robada, aquests petits materials ens permeten fer instal·lacions molt senzilles, soterrades, amb poc material i, evidentment, molt difícils de sostreure. Per tant, són uns materials que val la pena tenir en compte pel futur proper de les nostres ciutats.